Penso que la poesia s'ha de fomentar no només als joves, sinó a tota la societat. Cauen bombes del cel, maten nens innocents, no tenen pietat, ni dels seus propis germans. Maten tots aquells que no pensen com ells, maten la democràcia tal com la coneixem. I nosaltres girem el cap, ja que no ens esquitja la sang. Però algun dia ens pot passar i morir tots afusellats. Aleshores qui ens ajudarà? Aleshores qui ens salvarà? No tanquem les portes a tots aquells refugiats. Tot poeta pot ser treballat perfectament bé a classe si hi ha un mínim de comprensió. Amb totes dues mans, alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrall i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pasturar del foc, cossis i draps de cuina, el sabó del blauet, els pots i les cassoles, el fregar i els bolquers. Deixarem les escombres per pasturar del foc, els pots i les cassoles... Fa temps que em va abandonar. Simplement va fugir de la meva vida com qui fuig de la guerra. La diferència és que ell no va emigrar. Potser vaig ser un conflicte, potser una batalla que va perdre com jo el vaig perdre a ell, potser la nostra relació sí que va ser com una guerra, promeses que van ser disparades com bales. Es van quedar en l'aire, sense una destinació definida, juntament amb les meves esperances i il·lusions. És a dir, els costa moltíssim de poder llegir els seus propis escrits, fins i tot els seus propis pensaments. Quan jo m'embranco en una causa justa, com en ell sóc adusta i arrogant. Prou, s'ha acabat, aneu al botavant, vos i d'alla de tamboret de fusta. La meva sang no peix la noia flaca, ni s'amistança amb el cafè pudent, però no sou qui per grapejar una vaca ni un àngel que baixés expressament. Encara us resta en defensa cabra, que sempre ha tingut ànima d'esclau. A mi no em vull ni que s'acosti amb sabre, tinc banyes i escometo un brau. Doncs, ja ho sabeu, he pres el determini, l'he bramulat per comes i fondals, i no espereu que me'n desencamini la llapúlia d'humanat del fals. Que jo mateixa, si no fos tan llega, en lletra clara contaria el fet. Temps era temps, i d'una vaca cega, jo sóc la vaca de la mala llet. Expressar aquests sentiments que formen part de la seva personalitat, amb ells els raca molt, això.